Vídeos infantils en valencià. Petorreta! I no oblides subscriure't al canal. Hola, petorrets i petorretes! Esteu preparats per a dependre altre color? Avui anem a conèixer el color blau. Blau com una bufa que vola. Blau com els núvols. Blau com un baló. Blau com una palometa. O blau com un peixet, clup, clup, clup. Haveu vist quantes coses són de color blau? Mireu, mireu! Les bufes, els núvols, els balons, les palometes, els peixets. Genial, petorrets i petorretes! Ara ja sabeu com és el color blau. Adeu!